Vosaltres recolzeu programes que es fan dins del país. Ens pots explicar alguns d'aquests programes que heu donat suport? Sí, bueno, nosaltres el que pretenem amb la nostra activitat és recolzar projectes i programes tant de cooperatives com associacions que porten a terme una activitat a Nicaragua. Sempre tenim en compte també aquesta vessant de la dona i que aquestes entitats i aquestes associacions treballin tot el que és l'empoderament de la dona, no? A part d'aquestes entitats que recolzem d'una manera molt col·laborativa i ens fem un recolzament mutu, també recolzem tot el que són els programes que està donant a terme els propis ministeris, en els quals estan empoderant a les dones i donant facilitats perquè la dona pugui dur a terme una funció més productiva i més de cara fora de casa, no? Que tingui unes perspectives més enllà de casa, no? Com són, per exemple, el programa Usura Cero, el programa Hambre Cero i després unes altres activitats o programes que faciliten l'alfabetització, que es fa adreçat a tota la comunitat, però sí que és veritat que la manca que té la dona en aquest aspecte és major i per tant es tracta d'incidir més amb l'àmbit de la dona perquè pugui accedir a l'alfabetització i també a l'escolarització. El programa Usura Cero és de microcrèdit. Exacte. El programa Usura Cero consisteix en uns microcrèdits amb un interès d'un 5%, que és molt baix, tenint en compte que allà els bancs posen un interès entre un 30 i un 40% en els crèdits que donen. Llavors, això amb la condició que aquests crèdits es donen a dones i que estan vinculades a un projecte productiu, és a dir, que estan organitzades i que estan duent a terme una activitat productiva per la qual destinaran aquest crèdit. I d'altra banda, el programa Hambre Cero, que consisteix en un bono productiu. Aquest bono productiu conté el que és l'essencial per poder sobreviure allà, no? El camp. Bàsicament, aquest bono productiu es dona al camp, però bueno, la majoria de famílies allà viuen al camp. Llavors, que és una gallina, un porc, una vaca i tot el material que necessiten per cercar i poder tenir aquests animals en condicions que no s'escapin, que estiguin ben cuidats. I això es dona també sempre en la condició de que el titular ha de ser la mare, el cap de família, la mare, com a cap de família. Ella és la que pot anar a demanar aquest bono productiu, ella és qui ho rep i ella és qui ho gestiona. Això dona un empoderament de gestió dins de casa i un marge també per la dona de poder anar una mica més enllà que quedar-se dins de casa. Molt bé. I actualment, ara des de que ha canviat el govern i així, hi ha noves perspectives, no? de cara a la dona? Bé, a veure, ja com a mínim s'estan fent lleis que la protegeixen una mica més. O sigui, ara està sortit al gener doncs, tota la llei de la violència de gènere. O sigui que ara ja es penalitzarà totes les agressions que poden ser doncs, físiques, verbals, sexuals, que abans no estaven penalitzades, o sigui que ara com a mínim aquesta llei existeix. També acaba de sortir ara que a les eleccions que hi haurà al novembre, em sembla que són a les alcaldies, les llistes hauran de ser paritàries, el 50% homes, 50% dones. Això vol dir que clar, el pes de la dona ja dintre dels ajuntaments i de les alcaldies serà també molt més fort. O sigui, hem de pensar que Nicaragua ja és el setè país del món que té més parlamentàries, però això li donarà encara molta més força. O sigui, aquestes lleis feien falta i són lleis doncs, que afavoreixen molt més la presència política també de la dona. El tema de l'avortament, que ara s'ha anat enrere, també confieu que, bueno, que treballant en aquest sentit s'aconseguirà una altra vegada que la llei d'avortament terapèutic es torni a instaurar, no? Home, nosaltres confiem que la llei aquesta es pugui tornar a posar, o sigui, penso que l'avortament terapèutic és un dret que tenim totes les dones, o sigui que esperem
que sobretot amb aquesta presència massiva de dones aquest dret es torni a conquerir, faltaria menys. Molt bé, moltes gràcies a les dues per atendre'ns. Molt bé, gràcies.